Artur Mas, 129è president, 2010-2016. Va néixer a Barcelona el 31 de gener de 1956, en el si d'una família estretament vinculada al món de la indústria i l'empresa. Les seves arrels, per part de mare, estan relacionades amb el sector tèxtil de Sabadell i, per part de pare, amb el sector metal·lúrgic del Poblenou, a Barcelona. És el gran de 4 germans, 2 nois i 2 noies. Està casat amb l'Helena Rakosnik des de l'any 1982 i tenen 3 fills, la Patrícia, l'Albert i l'Artur. Va estudiar al Liceu Francès de Barcelona i més tard a l'Aula Escola Europea. Es va llicenciar en Ciències Econòmiques i Empresarials a la Universitat de Barcelona, on va compaginar els 2 primers anys amb estudis de dret. La seva activitat professional va començar l'any 1979, just acabat de llicenciar, en un grup d'empreses industrials dedicades a la producció de material de logística i elevació. Més tard, va dirigir una societat d'inversions propietat d'un grup industrial del sector de l'adoberia. Aquest pas per l'activitat professional li va fer prendre consciència de la importància de l'empresa perquè un país vagi endavant. La primera vinculació amb el sector públic es va produir el 1982, on va treballar per la promoció exterior i la captació d'inversions estrangeres per a Catalunya. Primer com a cap del servei de fires i després com a director general de promoció comercial. Aquesta responsabilitat li va permetre prendre contacte amb la gent que treballava per fer país i en aquests anys es va anar consolidant la seva vocació política. El 1987 es va presentar per primer cop en la candidatura de CiU a l'Ajuntament de Barcelona, que encapçalava Josep M. Cullell, on va ser escollit regidor. La seva trajectòria en l'àmbit municipal es va perllongar fins a 1995. Des d'aquest mateix any és diputat al Parlament de Catalunya. Ha tingut importants responsabilitats en el govern de la Generalitat presidit per Jordi Pujol. L'any 1995 va ser nomenat conseller d'Obres Públiques. Més tard, va assumir la Conselleria d'Economia i Finances, responsabilitat que li va permetre un coneixement molt transversal de l'administració. L'any 2000 es va afegir a les seves funcions la de portaveu del govern i un any més tard va ser nomenat conseller en cap, tasca que va dur a terme fins al desembre de 2003. Ha guanyat totes les eleccions a les quals s'ha presentat com a candidat de CiU a la presidència de la Generalitat. El 2003, en les seves primeres eleccions com a cap de llista, va guanyar amb 46 escons, el 2006 amb 48 escons i el 2010 amb 62 escons i les darreres, el 2012, amb 50 escons. Després del 23 de desembre de 2010, data de la seva primera investidura pel Parlament de Catalunya, és el 129è president de la Generalitat. Li agrada molt llegir i té especial predilecció per la literatura i la poesia franceses. També gaudeix anant al cinema i al teatre sempre que pot. L'esport és una de les seves grans aficions. De més jove, jugava a futbol, handbol, bàsquet, voleibol, ciclisme, tenis, esquí, entre d'altres. Ara es decanta més per la natació, per mantenir-se en forma, activitat que procura practicar de forma regular. Es defineix com una persona treballadora, constant i autoexigent, per al qual la família i els amics ocupen un lloc principal en la seva vida. Per ell, és important recuperar valors com la cultura de l'esforç, el treball, la mentalitat oberta i el mèrit, entre d'altres, valors que han permès sobreviure i fer gran Catalunya com a país.